bones membres del grup Croat i amb tot el rest de gent. Gràcies. Sí. Hola, bona nit a tothom. Molts de nosaltres que som aquí ja som vells coneguts. La gent jove, doncs, benvinguda i els altres també. Procedirem a fer el lliurament del premi, primer a donar el veredicte del jurat. Guany és el 8è premi que donem. Com veieu, anem sent molt constants i això va a tot pastilla. Vaja, no ens podem pas queixar perquè ja podem començar a explicar moltes coses i totes bones pel que fa referència al premi. Enguany, una de les coses bones que podem explicar és que hi ha hagut una participació alta també. S'han presentat i acceptat 111 obres, de les quals se n'han seleccionat 13. El Josep Farnés, com a secretari del jurat, ara llegirà l'acte i dirà el veredicte i farà el lliurament del premi. A la ciutat de Granollers, el dilluns 12 de novembre del 2013, es reuneix el jurat qualificador del Premi de Pintura Paco Medina 2013, format per Jordi Aviller, Anna Estany, Lluís Estupinyà i Glòria Fuster, i com a secretari Josep Maria Farnés. Justifica la seva absència Pere Salinas. Els reunits fan constar que el 7 d'octubre del 2013 el jurat en ple va recordar: primer, admetre les 111 obres presentades per correu electrònic. Segon, seleccionar les següents obres: Conexiones número 8 de Javier Gómez Vidal de Tudela, Mabuse de Javier Bejarano Corbacho de Gijón, Sin título d'Anna Plata de Calella, Señales de José Ramón Oñate Anguilo de Vilanova d'Espolla, Interiors d'Àlex Santafé de Granollers, Nocturnal de Felipe Laroz Estengo de Granollers, Tempestat en alta mar de Jesús Morellán Prieto de Roda de Barà, Sin título de Julia Gallego Valdés de Gijón, 16 cares primera comunió de Juan Castillo Martínez de Granollers, Àrtic de Pilar Moll Rosselló de Barcelona, Un dia de platja d'Eli Castells Gómez de Sant Boi de Llobregat, Depósito de Jesús Moreno Guardiola de Jumilla, Murcia, El hipnótico zumbido de la mosca moribunda o cómo intentar conciliar el sueño en este decadente país de maravillas, de Verónica Bueno Salgado de Jerez de los Caballeros, Badajoz. Després de valorar les 13 obres presentades, s'acorda atorgar el premi dotat amb 2.000 euros a El hipnótico zumbido de la mosca moribunda para conciliar el sueño en este decadente país de las maravillas, de Verónica Bueno Salgado de Jerez de los Caballeros, i concedir una menció honorífica especial a 16 cares primera comunió de Joan Castillo Martínez de Granollers. El jurat vol agrair a tots els concursants del premi la seva participació i animar-los a presentar-se a les properes convocatòries. I ara demanem a la Verónica Bueno, que està aquí present i ha vingut a recollir el premi. Entrega aquest mateix acte una carpeta de fotografies del Paco Medina. Doncs ara el Lluís Estupinyà presentarà l'obra guanyadora, l'obra guanyadora.